Bé, bona tarda a tothom. Benvinguts i benvingudes. Avui fem una activitat molt xula, molt esperada, que de fet no sé si és el primer cop que, almenys a la Unió, que es parla de la repressió franquista i que es fa un petit exercici de memòria històrica, memòria democràtica. Si s'ha fet abans i no... De la Unió, jo parlo de la Unió, en aquest cas. Però bé, és una activitat que ens fa molta il·lusió. Enguany estem fent 125 anys, que no es fan cada dia, i dos projectes que hem engegat aquest any i creiem que tenen molta importància per l'entitat, però també per tota la ciutadania al final, perquè la Unió ha sigut part important dels últims 100 anys de Sant Cugat. És el procés de recuperació de l'arxiu històric de l'entitat. Enguany hem concretat una empresa, perquè nosaltres d'això d'arxius no en sabem, d'altres coses sí, i ens ha vingut una persona a fer tota la feina de tractament arxivístic, classificació, inventari, etc. I a poc estem recuperant o descrivint, bueno, estan sortint coses que no sabem ni que teníem, al final, que parlen de la història de l'entitat. I a més, alguns socis, sòcies, ciutadans ens estan portant documents i estan fent una mica una crida, que de fet amb el Tot Sant Cugat estem col·laborant aquest any amb això, perquè la ciutadania també sàpiga que si té coses a casa que parlen de l'entitat puguin venir a portar-nos-les per escanejar, per fer una difusió, etc. I en paral·lel, un projecte que aquest any hem engegat amb la Federació d'Ateneus de Catalunya, que és aquest lobby, podríem dir, aquesta plataforma, ho hem de dir així, lobby de l'associacionisme català, aquesta plataforma que representa tants Ateneus de Catalunya, hem fet aquest projecte que junta dues activitats. Un és el projecte dels Polis de Catalunya, que coordina Jaume Pérez i Neus Moran, i vam aprofitar per dir, aterrem-ho a Sant Cugat del Vallès, a la Unió, i portem el José i el Joan, el Pinipón, que ens faran la batalla. Que es presentin ells mateixos. Ens va molt bé per aterrar com va ser aquesta repressió franquista, el per què, el com d'aquesta repressió franquista aquí a la Unió. Llavors, sense més dilacions, passo el micròfon al Jaume, que avui farà una mica de moderador. Bona tarda. Gràcies per acollir l'equip visitant. Allà tenim l'equip local. A veure qui guanya, possiblement amb aquest tema que veurem en taules. El Carles ja ho ha dit, a mi em tocarà fer el paper de dolent, de moderar, de donar i treure veus, per intentar fer un debat o una sèrie d'exposicions que siguin actives i dinàmiques i alhora interessants. Si us sembla, cada ponent tindrà uns màxim 15 minuts per expressar les seves opinions o dades i continguts, i sí que ara us faig la falca publicitària que ja ha començat en Carles sobre la Federació d'Ateneus. Clarament nosaltres avui hem portat l'exposició, que cal dir que l'exposició que veureu per part de la Unió, amb material de la Unió, supera amb escreix la que va comissionar la Neus Moran, principalment perquè entendreu que el treball de memòria històrica, el treball de recerca, és un treball constant, ara ho parlàvem també, que no acabarem mai de trobar dades, no acabarem mai d'interpretar dades. Per tant, aquesta exposició que es va fer conjuntament amb la Mira és del 21, per tant, ara ja es podria anar actualitzant bastant. Però és una bona primera fotografia de la gran afectació que vam tenir, no només la Unió, sinó tots els Ateneus, totes les associacions de Catalunya. Per què? Perquè una intenció que també s'anirà expressant la Neus, però ja l'avanço jo ara, ens van afectar principalment per democràtics, per catalans i també perquè tenien recursos econòmics, això també val dir-ho. El règim s'havia de nodrir, s'havia de vestir econòmicament també. Què més hem portat? El tòtem sobre l'espoli, el tòtem un element expositiu que es quedarà aquí a la Unió i que cal dir que ha sigut apassionant. Ho estem intentant impulsar cada Ateneu, que tingui el seu tòtem, el seu element de reflexió o d'història de memòria democràtica, i a la Unió Democràtica, amb els dos tòtems que tenim aquí, doncs és que ha anat sol. Vull dir, ha sigut un treball intens per sintetitzar, perquè és un tòtem molt petit pel material que han arribat a portar.
I res més, sí que hi ha a l'exposició de la Unió i també en quant al projecte de recuperació d'arxiu, de captació de documents, de dades, esteu en línia, cal dir que s'ha de felicitar, esteu en línia del que estem fent moltes associacions, ja no només els Ateneus Federats, sinó molt teixit associatiu de Catalunya, i a l'hora de refer uns arxius que principalment l'administració durant molts anys se'ns ha negat. Jo ho deixaria aquí, sí que deixeu-me fer una breu ressenya dels currículums de les 3 persones que m'acompanyen aquí a la taula. La Neus Moran, que començarà ella donant una contextualització històrica d'àmbit nacional, un àmbit més general de lo que és l'afectació franquista als Ateneus, a les associacions. Després vindrà en José Fernando, que és llicenciat en Història, el coneixeu perquè és d'aquí, no m'allargaré amb el seu currículum, i també en Joan Troiano, que també és de la casa, com aquell qui diu, i és llicenciat i ha col·laborat moltes vegades en el Museu de Sant Cugat. Jo, sense dir res més, també per complir horaris, doncs passaria la paraula a la Neus. Merci. Abre el micro. Bueno. M'escolteu? Sí. Bé, bona tarda i moltes gràcies per vindre i per l'acollida i per convidar-me a esta taula amb 2 historiadors que hem estat discutint ja per internet uns quants dies. Jo abans de fer el context, el que sí que volia recordar, sempre ho dic al final però ho diré al principi, que més que una xerrada d'història, que ho és, o una taula redona sobre un fet històric, el que estem parlant és d'un delicte de lesa humanitat que no prescriu perquè està considerat de lesa humanitat per les Nacions Unides i que no ha estat rescabalat ni a les entitats ni a les persones particulars. Els únics que han estat rescabalats per tot allò que se'ls va usurpar durant el franquisme han estat els partits polítics i els sindicats. Després ja això m'allargaré. Espoliar, segons la definició, és desposseir a algú d'allò que li pertany amb violència o iniquitat sense deturar-se en el mal que fa ni absolutament mancar de justícia. En el cas de la requisa franquista, tots aquests condicionants es donen. Ara, sabíem molt bé des del començament el mal que anaven a produir i què anaven a obtindre en la confiscació. Quan parlem de requisa franquista, parlem de la confiscació planificada i sistemàtica de tots els béns de les persones físiques i jurídiques, o sigui, institucions, partits, associacions, sindicats i empreses, que foren qualificades de desafectes pel moviment nacional a l'inici de la Guerra Civil. Uns béns que immediatament, només ser confiscats, eren declarats propietats de l'Estat. Per tant, esdevingué un mecanisme repressiu de primer ordre en el que confluïssin 2 lògiques. Una que és l'econòmica, o sigui, esdevé una font de finançament ràpida i extraordinària que serveix per aprovisionar-se de fons que primer destinaran a les despeses de la guerra i després a el que anomenen reconstrucció. Servirà també per a retribuir als fidels, aquells que han donat suport a l'aixecament del 18 de juliol, i per a engruixir el patrimoni de l'Estat. I de l'altra banda, l'altra lògica seria la repressiva, que consisteix en castigar els enemics polítics i desarticular qualsevol dissidència. Òbviament, tot això té una intencionalitat política i econòmica, amb unes conseqüències, uns efectes que impactaran sobre tota la societat. Un d'ells serà l'empobriment de la població considerada hostil. Això repercutirà sobre les famílies, però també sobre tota la trama de relacions de sociabilitat, o sigui, de veïnatge, d'amistat, de militància, i repercutirà o incidirà sobretot en les classes populars que havien impulsat el món associatiu republicà. Per què? Perquè era necessari eliminar la xarxa de sociabilitat republicana per tal d'implantar el model social, econòmic, cultural i moral acord a la ideologia feixista del nou règim. Jo no m'estendré, anava a explicar un poc com era aquesta xarxa de sociabilitat republicana,
que a Catalunya destaca perquè és on més entitats afloren i sobretot eclosionen des de finals del XIX i funcionen com una xarxa paral·lela fora del control de lo que és l'Estat i de l'Església per atendre les necessitats bàsiques de la població i sobretot posaran l'eix en l'educació, en el que és la instrucció, l'alfabetització de les persones que en formen part, com a eina bàsica per a poder formar subjectes crítics que siguin capaços d'aconseguir totes les reivindicacions polítiques, laborals o socials que vulguin. O sigui, és una cosa basada en il·lusions esperançades en què se pot transformar la realitat i que la realitat serà molt millor. Òbviament, després de la guerra tot això se'n va a orris. Però sí que és important entendre que aquesta trama que construïssin acaba estructurant la nació. I està molt caracteritzada per ser entitats que muten, o sigui, que se transformen i van adaptant-se a totes les necessitats dels socis. Fan teatres, fan escoles, fan una mútua d'assistència sanitària. Per tot això, són considerades des del primer moment com un enemic interior, com un contrapoder real i efectiu a allò que el règim aspira, o a que el moviment nacional aspira des del minut zero. Per afiançar la requisa fou essencial construir un marc legal per a poder legitimar-la, sistematitzar-la, emparar-la, legitimar-la i perpetuar-la. Tot això se construïssin tot un conjunt de normes específiques i múltiples perquè n'hi ha múltiples objectius. No solament són el que entenem per Ateneus, sinó que també estan les cooperatives, els partits, les indústries. Per tant, per a cadascuna d'elles buscaran o configuraran, elaboraran una norma específica. Tot això comença a pensar-se o comencen a treballar-ho en la tardor del 36, al poc de temps d'iniciada la guerra. S'inicia primer amb una qualificació amb la qualificació de desafectes, que diuen que són todos aquellos autores, o cito en castellà perquè me dice així, autores materiales o por inducción de los daños sufridos por el Estado con motivo de la absurda resistencia sostenida contra el movimiento nacional. A esta qualificació de desafectes la continua l'atribució de la propietat de tot el patrimoni confiscat dels desafectes a l'Estat i s'inicien els treballs per a construir el que serà la jurisdicció penal especial de responsabilitats polítiques i, en paral·lel, el que serà l'ofensiva econòmica contra la República. Em puc explicar un poc la normativa? Vale. Després l'expliquem més, si voleu, però almenys tindré unes pinzellades perquè si no, no s'entendrà com funciona la requisa de la Unió. A veure, la primera norma que vindrà a definir el que és la jurisdicció especial de responsabilitats polítiques és el decret 108 que l'emeten el 16 de setembre del 39, en el que apareix aquesta qualificació de desafectes y ya digo que las entidades son el germen del antipatriotismo que envenenaron al pueblo con el ofrecimiento de supuestas reivindicaciones sociales. És la primera norma que legitima la confiscació patrimonial i el càstig econòmic amb finalitats purament repressives de la població. A aquest decret el continua un següent decret, que és el decret llei del 10 de gener del 37, en el que ja se crea la estructura administrativa per administrar els béns, de la qual s'encarregarà la Comissió Central Incautadora de Bienes amb seus provincials, sempre són estructures així radials. Estableix el procediment de requisa,
o sigui, estableix el procediment de requisa i el procediment judicial posterior a l'embargació dels béns. En el procediment de requisa, la capacitat precautòria de l'embargament recau sobre l'exèrcit, però en col·laboració amb les autoritats civils. Per tant, sempre els ajuntaments entran, i a l'empara d'aquest decret del 37 és en el que actua l'Ajuntament de Sant Cugat quan confisca la Unió. Seguit, n'hi ha una altra fase que és d'enjudiciament que també se repetirà. O sigui, la instrucció s'encarregarà la justícia militar i després de l'execució de les sentències dels militars s'encarregarà la justícia civil, o sigui, els jutjats ordinaris de primera instància i audiències provincials. Este sistema arriba al seu zènit amb la llei de responsabilitats polítiques que s'emesa el 9 de febrer del 39, una vegada donada per conclosa la campanya de Catalunya, amb la conquesta dels darrers punts fronterers, que diu que la llei, o sigui, aplica la normativa de manera retroactiva a octubre del 34, que no és una data menor. Tots els béns que són embargats inclouen també el patrimoni familiar. Té una sèrie de condemnes que són, imposa condemnes restrictives de la llibertat de moviments i d'activitat, que són complementàries d'altres que puguen emetre altres jurisdiccions especials, com la militar, o sigui, els consells de guerra. De fet, tots els que passaven processats per consells de guerra tenen causes obertes de responsabilitats polítiques perquè en el seu esquema mental de com entenien la justícia, me dices, no? La justícia franquista, Serrano Suñer digué que era la justícia al revés. Per tant, ells no se consideraven, els responsables de l'aixecament havien estat els republicans. Si ells no s'hagueren comportat com s'havien comportat, no serien responsables de la guerra. Per tant, com són responsables de la guerra, han de pagar totes les despeses de la guerra. Aquesta és la justificació que utilitzen. Per tant, tots els que passen per consells de guerra també se'ls obri expedient de responsabilitats polítiques i tots aquells que són jutjats pel Tribunal Especial de Repressió contra la Maçoneria i el Comunisme, el term que és una altra jurisdicció especial, també. O sigui, ningú se lliura d'una aplicació de sanció econòmica. De fet, en paral·lel a les condemnes condemnes restrictives de llibertat de moviment i d'activitat, n'hi ha l'aplicació d'una sanció econòmica que recau sobre els béns que han embargat. Tot això dura fins al decret del 10 de novembre del 66, o sigui, 30 anys. Fins al 66 no és publicat aquest decret que atorga un indult general. Diuen indult general, però realment el que suposa és un arxivament de les causes i no n'hi ha cap retorn administratiu dels béns. En paral·lel a aquesta normativa de responsabilitats polítiques, n'hi ha tota una sèrie de normes que venen a donar cobertura als mecanismes interventors de la moneda republicana en el marc de l'anomenada ofensiva econòmica contra la república. Aleshores, publiquen primer un decret que invalida o valida bitllets en novembre del 36, després n'hi ha una ordre d'intervenció de crèdits en territori republicà en març del 37, després arriba la llei de bloqueig dels comptes bancaris que han estat oberts en zona republicana, o sigui, tots estan bloquejats, aquesta nova ordre, que és d'octubre del 38, i la llei reguladora del desbloqueig, perquè, clar, com tenen tots els dipòsits bancaris bloquejats, les entitats bancàries se queixen, i les empreses també, de que no poden operar en tot allò que tenen confiscat. Aleshores, la llei reguladora del desbloqueig ja arribarà en desembre del 39. Això el que suposa és un primer, podríem dir, rescat bancari, precedents que n'han hagut posteriors. S'estableix un nivell de devaluació en 3 nivells dels comptes confiscats segons
quan han estat els ingressos a aquests comptes confiscats. Uns comptes que identifiquen les pròpies entitats bancàries i que tenen que veure, o sigui, les entitats bancàries se senten i diuen, vale, segons estos són responsables polítics, per tant, bloquegem els comptes fins a nova ordre. Per a poder-los reincorporar al sistema, estableixen esta norma de desbloqueig en aquestes set escales, 7 graons, per a devaluar-los. De tot això s'encarregaria la Comissió General de Desbloqueig, que actuarà fins al 43. I tot el capital, una vegada desbloquejat, acaba sent incorporat a un compte especial que diuen anomenat Fondo d'Improtegibles, que queda a disposició d'Hisenda i que està controlat i dipositat al Banc d'Espanya i funciona en paral·lel a responsabilitats polítiques. Per tant, els que són encausats per responsabilitats polítiques i tenen bloqueig de comptes, que ho discutíem, no són comptes que estiguen bloquejats perquè aquells altres no es poden tocar. Aquells altres només estan a disposició d'Hisenda. No poden recuperar-los encara que se'ls indulte. Ja? Me dis de 2 minuts? Ah. Bueno, és que vull 2 minuts. Bueno, un poc més. Vale. En paral·lel a tot això, com dia abans, com n'hi ha múltiples objectius a confiscar, n'hi ha múltiples normes. S'estableix també, n'hi ha una requisa de tot el patrimoni industrial de la que s'encarregarà el Ministeri d'Indústria i que, bueno, no van citar totes les normes, però també comença a finals del 36, en el 37, se creen les primeres comissions militars de mobilització industrial, una vegada cau el front del nord, i en el 38 creen les comissions interventor. Bueno, l'ESTIM, Comissió Interventora para la Incorporación Mercantil, bueno, ara no me'n recordo, se m'ha anat que són dissoltes en el 41 i tot allò que confisquen van fent subhastes en paral·lel. Tot allò que confisquen, tant el que confisquen com el cens que fan de propietats industrials, acabarà passant a les cambres de comerç provincials. El que fan és bàsicament un cribatge de treballadors i d'empresaris, és una depuració industrial, que busca la reprivatització i desarticular tot el model de cooperatives i d'empreses socialitzades que havien estat la manifestació més clara de tot el procés revolucionari de transformació de les estructures socioeconòmiques que s'inicia una vegada derrotat l'aixecament del 18 de juliol. En paral·lel està l'altra també famosa, que és la requisa patrimonial de documents, que està encarregada a la DER, a la Delegación Especial para la Recuperación, no, Delegación del Estado para la Recuperación de Documentos, creada per decret en abril del 38, que s'encarrega de la requisa documental i del buidatge d'aquesta documentació, a partir del qual se farà un fitxer d'antecedents gegants. Després d'això, hi ha tot un repartiment de béns en el que no entraré perquè no me deixen més temps, però sí que volia dir 2 coses només. Les dades per a que tinguem les dades de víctimes per a que tinguem un marc de l'afectació que he pogut contrastar. N'hi ha moltíssimes més que no s'ha pogut contrastar perquè no n'hi ha documentació que ho provi. Però de moment estem parlant que els Països Catalans confiscaren 741 edificis de 455 associacions, a Catalunya serien 431 edificis de 279 associacions, sobretot a Barcelona, estan concentrats, i de comptes improtegibles als Països Catalans serien 1.672 milions de pessetes republicanes, que ve a ser el 46% dels 3.700 milions que se confisquen a l'Estat. I aquests 1.672 milions serien uns 2.722 milions d'euros actualment. A Catalunya se confisquen 1.262,5 milions de pessetes republicanes, que ve a ser el 34% de l'Estat, que són uns 2.055,9 milions d'euros.
Les xifres en immobles són per l'estil. O sigui, sempre estem parlant de que més d'un terç de tot el que se confisca a l'Estat prové del Principat. Després, si voleu, ja entraré en lo del repartiment dels béns i les dues transferències que se fan, que passen a l'Estat. I, ja no tinc més temps, i he portat documents. No, fem una cosa, ara... Després es quan posem. entreu en debat, poseu els documents en valor, si cas. Vale. Sí? Sí. Sí, deixem aquí? perquè bueno, els documents bàsicament són els mobles que s'extrauen, l'acte de... el full d'incautació, l'acte que fan de requisa de l'edifici, que estan tots els béns mobles, dels quals se desprèn que n'hi ha part de la documentació que queda mentre està l'edifici ocupat per Falange. La confiscació és immediata, se fa en el 39 i ho diu el propi alcalde, vaja, perquè ho comunica el propi alcalde al comandant militar de Terrassa. Diu que és un nido de rabassaires de izquierda republicana i de los demás matices marxistes. Vos tenia molta consideració. I això és la confiscació de béns mobles i de confiscació de comptes corrents, ja en parlarem. Home, si ho expliques ja posem-los, no? Sí? No. Per què? No, home, perquè t'estava convidant a fer-ho després, però bueno. És una novetat, contextualitza una mica quan ho has trobat. Bueno, són pocs. El que passa és que la llista que fan a la Unió és realment de les llargues. Són 6 pàgines, jo no sabia... Sí, no s'esmeraren. I això que és en el 41, vull dir que ja portaven 2 anys així dins i segurament havia desaparegut. No, exacte, aquesta és la carta de l'alcalde. Este següent document... Este següent document ahí vais estar la Unió, que este ja és de la delegació especial, de la DNS, del sindicat vertical, sí, que ja apareix confiscada i és en tot el procediment d'atribució. O sigui, el sindicat vertical intenta obtindre la titularitat de l'edifici com siga, però la comissió calificadora de bienes sindicales marxistes que s'audita tot el procés no li l'atorga perquè diu que no està suficientment provat que tinga un vincle amb organismes sindicals. Aleshores, de fet, ells tot el temps trauen documentació del Centre República Federal. I aquest és el full declaratori, que és el que dia... El full declaratori que fan... Sí. Baixa, perfa. No és normal, però Sant Cucufaten acostuma a sortir... Està taxat, veieu, està ocupat per Feti de les Fonts i l'Ajuntament ja el valora en 200.000 pessetes. I així ja comença el llistat, que va per sales, 2 billars i va acompanyat de la taxació dels béns. 3.200 pessetes, baixa. Perquè veus, reloj de paret, 2 bancos jardín... Sí... Teniu tot. 10 palillos i... 10 palillos. La cafetera és important. Sí. Teniu una pequeña màquina fotogràfica, que també és molt guai, i la del cine. Sí, és que sí, els llistats estos serveixen per a veure què passava en l'espai, l'activitat. Les butaques, veus, en el edificio adjunto, en la platea, primera y segunda fila, en los palcos, les arañas de la pared, 2 ventiladores i los tassen, van tassant. Bueno, això baixa perquè és llarg, Siguen les coses complementàries. Sí. Billar para carambolas. Les cadires, baixa. Quan parlem de confiscar vol dir que s'enduen d'aquí o... Sí, en un no. cop, diguéssim? No. Això està així, exacte.
I jo, per el que intuïsc, per el que hem estat parlant dels contes, jo crec que van subhastant béns segons els interessa, però els béns estan confiscats perquè n'hi ha un procediment de responsabilitats polítiques en paral·lel. I una part se la queda l'empresa cinematogràfica que tenia que ser seu càrrec al cinema de la Unió, l'empresa Serra Llacera. Que va pagant el lloguer. Una part se la queda ella perquè a més va pagant lloguer, això... Sí, va pagant lloguer que va jutjat, va al Tribunal Especial. Veieu, n'hi ha part de la documentació que se queda en l'edifici, fica Mutua de Socorros, part de la documentació de la Mutua de Socorros i de la Societat de Cazadores La Guaya. I això està així, perquè no podrien moure-ho. Però una altra part se'n va, envien una part a la DER, que acabarà en Salamanca, i una altra part que la té l'Ajuntament, segur. Vamos. Però el de la biblioteca ni l'anomena, només que nomena una taula. Si vols puc dir alguna cosa de la biblioteca? Sí. A veure, per què no retomem una altra vegada l'escaleta? Fem intervenció del José Fernando. Sí, voleu sí. Espera, baixa. És que hi ha una cèdula. Espera, que veig en el llistat, que és enorme. I això és una cèdula de l'edifici. Baixa. Esta, que també estava en l'expedient. Són les cèdules, sí, per a construir-lo. El president quan es va comprar. Obligacions, si són participacions. Sí. Tornem, no? Sí, tornem i tornarem també amb intervencions després si n'hi ha, però també per valorar la preparació de la conferència. No s'apaga? No, s'apaga des d'allà. Vale. El José Fernando té la paraula i també ja hem aterrat de cop a Sant Cugat, doncs continuem aterrant. Molt bé. La meva intervenció és explicar per què al gener del 39, quan entren les tropes franquistes, un dels primers llocs que van a buscar és la Unió Santcugatenca. Com esdevé la Unió Santcugatenca? L'entitat d'esquerres del poble. I de fet té ja un origen rebel. El 1899, la Lira, la coral La Lira, una coral claveriana, rebia un pendó regalat per l'industrial Esteve Camarasa, que era un industrial d'aquí de Sant Cugat. El van convertir en president honorari i com a prova de gratitud, durant la Fira de Setembre van anar a cantar-li a casa seva i van anar a una missa. Llavors la Campana de Gràcia, que era un diari republicà i anticlerical, escrivia: després d'una missa oïda amb molt fervor pels coristes, fou solemnement beneït lo pendó que els ha regalat un catalanista catòlic, apostòlic i romà. No saben quina relació pot haver entre les benediccions del clero i la música popular, però siga com vulga, si els coristes de Sant Cugat senten d'aquí endavant que els hi diuen beneïts o beneïts, no tenen per què estranyar-se. I alguns no volen que els hi diguin beneïts, i al 1927 socis de la coral La Lira marxen per formar la Unió Santcugatenca. Aquest és l'origen de l'entitat, un origen ja rebel. Entre els socis que trobem, rabassaires, que és la majoria de la població de Sant Cugat, però trobem fusters, trobem paletes, alguns d'ells ja són republicans, altres són membres de la Societat d'Agricultura. La Societat d'Agricultura era una entitat de rabassaires que lluitava pels drets dels rabassaires. I bàsicament són obrers. Per exemple, el 1901 fan una jornada d'intercanvi a Granollers amb els amics de la Unió de Granollers, van a Granollers a cantar amb ells. Només arribar a cantar la Marsellesa. La Marsellesa és el gran himne republicà. És l'himne de França, però és l'himne republicà que canten les entitats republicanes a Catalunya. I el canten 3 cops en aquella jornada. I, a més, el diari de Granollers deia «Los obrers d'allà, perquè també tots són obrers, i los d'aquí fraternissaren». O sigui, ja considerat són tots 2 corals obreres. Encara feia de mestre llavors en Joan Sant. Joan Sant era fill i nebot d'antics republicans. De fet, el seu pare havia dirigit una orquestra durant la Primera República. Hi havia 2 orquestres a Sant Cugat. Una era afí als republicans, que era la que dirigia el pare de Joan Sant, i una altra era conservadora, que era la que dirigia Josep Borrell. Els Borrell i els Sant, els Borrells es convertiran en els capitostes del Partit Conservador i els Sants deixaran el republicanisme per convertir-se en els dirigents del Partit Liberal. I estaran Miquel Sant, que era el tiet de Joan Sant, doncs serà alcalde liberal, i el Borrell, pare i fill, seran alcaldes conservadors.
Aquesta situació acabarà el 1897 quan arriben a un pacte en la que Josep Borrell serà alcalde i Joan Sant entrarà com a secretari municipal. Serà secretari municipal fins a 1926. Com veurem, seran un dels protagonistes del caciquisme a Sant Cugat. Per això estranya que a les alçades de 1901 encara fos el mestre, però no per molt temps. L'entitat creix, està presidida en aquests primers temps, per exemple, un dels presidents és Miquel Grau Ricard, que era un republicà i membre de la Societat d'Agricultura, i cap al 1904 absorbeix un altre cor claverià que hi havia a Sant Cugat, que era la Coral El Progrés, de la que no tenim gaires dades, però pel seu nom doncs sembla que més aviat tirava cap a l'esquerra. Aquests moments són moments de canvis en la sociabilitat. Aquestes corals i els primers grups de teatre i els veïns es reunien als bars. Bàsicament a Sant Cugat hi havia Cal Tadeo, al carrer Santa Maria, i Cal Ventura a la plaça de Barcelona. Eren les entitats, els bars als que anaven i tenien petits teatres, i llavors podien fer-se representacions. Allà la feies petar la conversa, a la taula. Això va transmutant cap a entitats autoorganitzades, com és el cas de la Unió, Els rabassaires i els treballadors, la Unió acabarà tenint el seu propi local, i aquests nous espais d'oci serviran també per difondre idees polítiques, encara que sempre les entitats tenen allò posat de prohibit parlar de política. En realitat es parlava de política, perquè evidentment és un tema que envaeix tot, les converses. Les tertúlies van tenir un contingut polític, allà es parla de justícia, es parla dels drets dels rabassaires. Llavors l'entitat va agafant aquest caire polític. A més, com passava a tots els pobles rurals, a Sant Cugat es creen com a dos mons paral·lels. Hi ha dos blocs socials diferenciats. El món associatiu popular i el món associatiu, diguem-ne, de l'oligarquia i afí al caciquisme. Aquesta societat dividida, la Unió comença a agafar també aquest protagonisme contra la lluita contra el caciquisme a Sant Cugat. Com deia, a Sant Cugat, entre 1897 i 1930, hi ha 4 alcaldes, 5, però un està només uns mesos. Quan mor Borrell, entra com a alcalde Martí Rodó. Quan ho deixa Martí Rodó, entra el seu cunyat Pere Estapé. Quan ho deixa Pere Estapé, entra el seu cunyat Martí Rodó. I mentrestant, Joan Sant, des de la secretaria municipal, ho remena tot. Són les 3 persones que controlen el poble políticament. Davant d'això, creix sobretot el republicanisme federal i el món rabassaire, les reivindicacions de la Unió de Rabassaires. La Unió compra el local, el Llogari Sitges, aquest que sortia signant, compra un local al 1921 per construir el que avui tenim aquí, bueno, no el que tenim aquí, no, el que hi havia aquí. I llavors el Llogari Sitges és el primer regidor republicà federal que entra a l'Ajuntament des de la Primera República. Hi havia altres republicans, però eren republicans conservadors que pactaven amb el caciquisme, però és un personatge del Centre Federal Autonomista que funda Francesc Layret en les seves campanyes electorals a Sant Cugat. Mentrestant, l'oligarquia local no tenia un local. Quan neix el local que es contraposa a la Unió? Doncs ho explica Pere Sant és el fill de Joan Sant, candidat monàrquic del 31, dirigent de la Lliga a partir del 32, que explica el local, diguem-ne, de la dreta seria el parc municipal, el que deien el parque. I diu, el parc municipal va néixer arran de la construcció del ferrocarril elèctric. Era l'any 1917 quan aquesta vila era envaïda per una llau d'obrers d'altres terres, empleats de la construcció de la via, la majoria dels quals tenint família al seu llunyà poble, malgastaven el dia de festa, tot el que guanyaven durant la setmana. A Sant Cugat cada cafè era un music hall, cada taverna una timba. Les persones decents no tenien lloc on passar la festa. Les famílies s'esbarriaven. Va ser llavors que l'Ajuntament va acordar l'arrendament del parc municipal per transformar-lo en un lloc d'esbarjo familiar i apartar el jovent del perill i llocs de corrupció. Aquest to xenòfob, perquè el que estan arribant són els murcians, els almeriencs, els aragonesos que arriben a treballar al tren, sobretot al començament, contrasta, per exemple, amb la Unió Santcugatenca. La Unió Santcugatenca, molts d'aquests immigrants que arriben acaben sent socis de la Unió Santcugatenca. Per exemple, un cas emblemàtic seria el de Joaquim Moya Braulio. Joaquim Moya Braulio neix a Ejulbe, al Terol, al 1900, arriba amb 18 anys a Sant Cugat,
treballa de rabassaire i a més a la fàbrica Alexander, se'n fa soci de la Unió, canta amb la coral de la Unió, és del grup d'Esperanto de la Unió, és membre del Centre Republicà Federal, però es passa al bloc obrer camperol, al Partit Comunista, que no ortodox, és membre de la Unió de Rabassaires, marxarà voluntari el 36 a lluitar al front, serà regidor durant la Guerra Civil i morirà a Mauthausen, concretament a Gusen, al camp de concentració nazi, el 15 d'octubre del 42. No és l'únic soci que té la Unió Santcugatenca que va passar per camps de concentració, també Bonaventura Bartralot, després parlarem, que aquest se'n va sobreviure. Però, com veieu, una persona que ve de Terol s'incorpora a Sant Cugat gràcies a la Unió i gràcies a la Unió s'incorpora al món polític, al món sindical del poble. El parc, com dic, es construeix a partir de 1920, no existeix res d'ell, estava a la part de darrere del monestir, quan estava el cementiri allà, entre el cementiri i la part que dona cap a la carrer de la Creu. Es va edificar per una societat que va emetre obligacions, però clar, a diferència de la Unió, que va tenir que comprar el terreny, com era un parc municipal, doncs es va estalviar la compra del solar, una casicada més. I a partir d'aquí, a partir d'aquests anys, dels anys 20, es dibuixa a Sant Cugat aquesta dualitat entre la Unió, on van els rabassaires, on van els treballadors, més aviat orientada cap al republicanisme federal, i el Parque, on va la gent de dretes, on van els estiuejants, que arriben a Sant Cugat durant l'estiu, es va dividint. Així que trobarem dos centres recreatius amb una capacitat similar. La Unió tenia 620 places, el Parc 570. Trobarem que cadascuna té una sala de teatre, que organitza els balls els dissabtes, que té el seu propi cafè i el seu propi cinema. Hi ha dos cinemes a Sant Cugat, un al Parc, un a la Unió. Té dos corals, la Unió a la Unió, la Lira, que té com a seu el Parque. Dos grups d'aficionats de teatre, dos societats de socors mutus, el sindicat agrícola. A Sant Cugat existia des de 1909 el sindicat agrícola de Sant Pere, que havia estat impulsat per l'Ajuntament i per aquest senyor caciquil, impulsat per la Unió surt el sindicat agrícola a la Unió. Tot està dividit segons la classe social o l'orientació política dels socis. Per exemple, Ramon Mas, que va ser un dirigent del Rabassari de Sant Cugat, explicava que fins i tot el futbol, quan va començar el futbol al 1919 a Sant Cugat, explicava, després d'haver expulsat a la joventut vilatana de 5 camps particulars i vista que la joventut ardida no claudicava, van determinar absorbir-los a la sala de festes, que era com era coneguda al parc també, abans no anessin la joventut a la Unió, on havien demanat construir el camp de futbol particular darrere de la Unió. La Unió havia demanat construir un camp de futbol aquí i al final el camp de futbol es construirà al costat del monestir i la seu del club de futbol serà al parc. I una casicada més. Als anys de la dictadura, a partir del setembre del 23, el cop d'estat de Primo de Rivera para, i llavors els partits polítics se'ls dificulta o se'ls prohibeix l'activitat, el Centre Federal Autonomista de Sant Cugat desapareix, la Unió de Rabassaires, que era el sindicat dels rabassaires que s'havia creat també sota l'impuls de Francesc Layret i Lluís Companys, que havien vingut a Sant Cugat a fer mítings i havia nascut aquí també la Unió de Rabassaires, té cap a albergar la seva acció. Llavors, la cultura, l'activitat cultural, davant de la possibilitat de fer política, es converteix en un refugi dels republicans. I en aquest sentit, la Unió ho serà. Per la seva banda, per exemple, el Parque acollirà com a seu a la Unió Patriòtica, el partit únic que crea el dictador Primo de Rivera, té la seu en el parc. I la Lira, per la seva banda, per exemple, actuarà el setembre del 28 en un acte d'afirmació patriòtica espanyola en aquest cas. L'Ajuntament posa dificultats, sobretot a partir del 28 hi ha un cert assajament de l'Ajuntament a la Unió. El gener del 28 el governador torna als programas anunciando bailes de carnaval y funciones cinematográficos por la sociedad coral a fin de que sean redactados en castellano. A l'agost del 28 els recorda l'obligació de sol·licitar permiso con 24 horas de antelación para realizar espectáculos públicos. Al setembre del 28 els prohibeix la celebració de cap espectacle si no ingressen les quotes de timbre d'espectàculos i no paguen uns impostos. Una mena de burorepressió que potser ens sona a l'actualitat, no? En lloc d'una censura directa es posen impediments legals, sonors o traves perquè no es pugui fer l'activitat. Al juny del 29, curiosament, hi ha un acte de reconciliació entre la Coral La Unió i la Coral La Lira, que canten junts,
a la revista de la Unió que es publica, diu, mira, ja han superat aquest entrebanc, no dura gaire, perquè arriba a la República. A l'abril del 31 hi ha dues candidatures, bueno, hi ha tres candidatures, però hi ha dues candidatures, una la fi al caciquisme, els monàrquics, una altra és la candidatura administrativa de coalició, que reuneix republicans i gent que no és republicana, fins i tot carlins, però que són contraris als cacics de tota la vida, els Sant, el Rodó, els Estapé. Després hi ha una petita candidatura d'Acció Catalana, però que treurà el 3%. El míting de la candidatura d'administració de coalició es fa a la Unió de Sant Cugatenca. Entraré en les eleccions, les perden els republicans per molt poc, però malgrat tot es proclama la República a Sant Cugat, el 14 d'abril. El 15 d'abril es fa un acte des del balcó de l'Ajuntament, que llavors estava a la plaça Sant Pere, l'edifici que ara està en obres, allà es va proclamar la República. Era un edifici de Joan Sant, el secretari municipal tenia llogat el local a l'Ajuntament. Per això l'any 32 una de les primeres coses que farà l'Ajuntament republicà és construir un edifici nou de la Casa de la Vila, també per sortir de les... perquè veieu com funcionaven les coses als pobles. En aquest acte, el 15 d'abril, que hi ha parlaments des del balcó, canta la Coral de la Unió. No està la Coral La Lira. La República porta una certa politització més clara, sobretot quan la Unió ha de decidir-se, perquè el Centre República Federal, que ha nascut el 1930, que és el que està afiliat al Partit Federal fins a desembre del 31, que passa a estar afiliat a Esquerra Republicana de Catalunya, demana entrar a la Unió Sant Cugatenca, tenir la seu a la Unió Sant Cugatenca. Finalment, el 17 de maig s'acorda per unanimitat, amb excepció d'un soci, l'abolició de l'article 1 del reglament de la Unió, precisament l'article que deia que no es podia parlar de política, perquè clar, si entra un centre polític, encara que continuen la que feia referència a la part religiosa, perquè també el reglament sempre es posava que no es podria parlar de religió i tal, quan bàsicament la majoria dels socis, o una bona part dels socis, eren fermament anticlericals. Però bueno. Després de diverses discussions, diu l'acte, s'aprova la incorporació del Centre República Federal com a secció independent i s'hixa la bandera tricolor al local de la Unió. Això és al maig. També la Unió de Rabassaires també tindrà la seu aquí. Hi haurà una certa dificultat en aquesta convivència política, perquè no tots els socis eren del Centre República Federal, hi havia gent d'altres tendències polítiques, sempre dins de l'esquerra. Per exemple, a l'octubre del 32, quan es publiqui l'Avenir, que és una revista que edita el Centre República Federal i la Unió de Rabassaires, la Unió no participa en aquesta revista, però sí algunes de les seves seccions. El Sindicat Agrícola de la Unió, les seccions de música, dramàtica, escacs, perquè han crescut l'entitat. La Societat de Caçadors La Guatlla, que l'hem vist abans, que també tindrà la seu a la Unió Sant Cugatenca. Aquests sí que participen, en canvi l'entitat com a tal no vol implicar-se en una revista política. Dic que creix perquè el 1931 la Unió té 400 socis, que vindria a representar el 8% de la població de Sant Cugat. Si avui tinguéssiu la Unió el 8%... I tot això es manté durant la República, malgrat que la República és una explosió de la societat civil. Es crea un Ateneu de caràcter catalanista, afí a Acció Catalana, es crea un Ateneu Cultural, un Ateneu anarquista, es crea la Joventut Esportiva Proletària, que era una entitat afín als comunistes, es crea el Cor Enciclopèdic, el món catòlic també s'organitza, neix la Federació de Joves Cristians, l'Institut Catòlic Femení, l'Institut Catòlic Femení. És a dir, malgrat que neixen moltíssimes entitats durant la República, perquè és un moment d'explosió de la societat civil, la Unió continua sent l'entitat més gran del poble i en diferència. I no només això, l'alcalde Roc Codó, el que després podreu veure en les fotos de l'exposició, és soci de la Unió. De fet, el seu germà, el Domènec, que també surt a la foto, era conserge de la Unió. La majoria dels regidors del Centre República Federal eren socis de la Unió, que són els que dirigeixen el poble. De fet, els presidents durant la República, el 1931, el president és Jaume Galobardes. Jaume Galobardes era membre del Centre República Federal i serà dipositari municipal. Del 32 al 33 hi ha Francesc Casajoana, que té un perfil més cultural. Del 34 al 35, Josep Grau Rodó, que era regidor també de l'Ajuntament. I del 36 al 37, Manel Anson, que també té un perfil més de teatre i música. Sembla que hi ha com un relleu de president amb un contingut més polític i president amb un contingut més d'entitat o cultural.
I la divisió política entre la Unió i el Parc és total. A la Unió fan els seus actes Esquerra Republicana, el Centre Republicà Federal, la Unió de Rabassaires fa local, fa assemblees comarcals. Inicialment la CNT també feia els seus actes a la Unió Santcugatenca. Del grup d'Esperanto de la Unió Santcugatenca neix el marxisme a Sant Cugat, es crea el Bloc Obrer i Camperol, el que després serà el POUM, el Partit Obrer d'Unificació Marxista, neix aquí, en la secció d'Esperanto de la Unió. I llavors els actes del Bloc Obrer i Camperol, per exemple, un míting a l'abril del 32 de Joaquim Maurín, del seu president, doncs Joaquim Maurín també va estar aquí fent un seu míting. En canvi, qui fa els mítings al Parque? Doncs la Lliga, els radicals, els russistes, Unió Democràtica de Catalunya i Acció Catalana Republicana. Com veieu, la divisió política és brutal. Algunes associacions no volen comprometre's en aquest tema i, com explicava el Joan en el seu llibre sobre les comissions de Sant Antoni Abat, doncs la comissió, per exemple, organitzadora de Sant Antoni Abat, que sempre feia el ball a la Unió durant els anys 20, a partir del 32 decideix fer-lo un any a la Unió i un any al Parc. I nosaltres no ens mullem i anem tirant. Al juny del 32 s'inaugura l'escola, el que avui és el Joan Maragall, la primera escola pública que s'inaugura a Sant Cugat. A Sant Cugat, durant la República, s'inaugura la primera biblioteca, la primera casa de la vila i la primera escola pública. Ve Francesc Macià, ve el president. El president ve a fer la inauguració, visita el monestir, visita la biblioteca que han obert els de l'Ateneu i visita la Unió Santcugatenca. Francesc Macià també va passejar per aquestes sales en la seva visita. En canvi, a l'agost del 32, la Lira feia el seu 50 aniversari i van convidar a Francesc Macià, però Roc Codó, l'alcalde, li escriu: al local on hi ha dita entitat hi havia abans la Unió Patriòtica i encara i amb tot i la República i segueixen reunint-se els monàrquics de la vila, encara que disfressats de republicans. Evidentment, Francesc Macià no va a l'acte de la Lira i tampoc la coral de la Unió canta. Aquesta situació, per exemple, durant el 36, en les eleccions en què guanyarà el Front d'Esquerres, el Front Popular a nivell d'Espanya, el Front d'Esquerres a Catalunya, els mítings del Front d'Esquerres es fan a la Unió Santcugatenca. De fet, quan s'allibera els presos aquí a Sant Cugat, la repressió pels fets d'octubre del 34 és molt forta. Hi ha 25 detinguts a Sant Cugat, molts eren socis de la Unió. No els detenen per això, però eren socis de la Unió. Doncs l'homenatge que se'ls fa quan surten de la presó al 36 es fa a la Unió Santcugatenca. I ja per acabar, quan arriba la guerra, l'alcalde que s'ha escollit a l'octubre, Magí Bartralot, havia estat president de la Unió breument durant l'any 1929. La majoria dels regidors d'Esquerra Republicana, del Centre Republicà Federal, eren socis de la Unió. El líder del PSUC, Jaume Cussó, havia estat un soci molt actiu de la Unió. Els regidors del POUM, Ramon García Covacho i Puigplà, eren socis de la Unió, però des de feia anys. Els regidors de la Unió de Rabassaires, com per exemple Joaquim Molla i altres, eren socis de la Unió. La Unió passa a dir-se la Unió Pinenca, perquè Sant Cugat, com tenia un nom religiós, li van posar Pins del Vallès. Oficialment, des d'octubre del 36 fins a gener del 39, es deia Pins del Vallès. Llavors que la Unió va ser la Unió Pinenca. El club de futbol va passar a ser el Pins Futbol Club. Aquí s'organitzen festivals promilícies, actes de socors roig, però clar, la marxa dels joves cap al front fa que l'activitat vagi decaient. L'últim president de l'entitat és Mateu Cortés Feliu, que era regidor del Centre Republicà Federal d'Esquerra Republicana a l'Ajuntament. Com podreu comprendre, quan el 26 de gener entren les tropes franquistes a Sant Cugat i els nous falangistes, perquè falangistes no existien a Sant Cugat fins llavors, doncs un dels seus objectius claus serà fer-se amb la Unió i sobretot destrossar el que havia suposat la Unió Santcugatenca. No només la Unió Santcugatenca, clar. La destralada del franquisme és brutal. El moviment rabassaire que ve a Sant Cugat, està organitzat a Sant Cugat des de la Primera República, és escapçat. El republicanisme federal que existia a Sant Cugat també des d'aquesta època no aixecarà més el cap. Els comunistes, que el Bloc Obrer Camperol i el POUM a Sant Cugat és segurament la població on més força tenen de la província de Barcelona, doncs també marxaran tots a l'exili. Les entitats, no només la Unió, les entitats anarquistes, comunistes, són totes dissoltes. Els sindicats agrícoles, el de Sant Pere i el Celler, seran segrestats per l'Hermandat de Labradores. Les entitats catalanistes també més conservadores també desapareixeran, i fins i tot les catòliques. Perquè aquestes entitats catòliques, la Federació Joves Cristians, eren catòliques però tenien un component catalanista. El que passa és que trobarem que molts d'aquests
catòlics catalanistes oblidaran la seva part catalanista i formaran part del Frente de Juventudes, però bueno, això ja forma part d'una història posterior. Pues aquí ho deixaria. Passa per aquí darrere, a veure si hi ha que te lo truco. Hola. Sí, bueno, tu t'has de donar les gràcies, Mota, per deixar-me als peus dels cavalls, diguéssim, quan entren les tropes franquistes. Abans de començar la meva intervenció, volia acabar el tema de la biblioteca, que l'havia començat d'alguna manera, perquè la biblioteca desapareix. No està relacionada amb la llista de béns incautats, com hem vist abans, sinó que desapareix. Aquesta biblioteca es conserva conservem un catàleg que el va fer en Joan Auladell Serragunyà quan era molt jovenet, l'any 34, que era una persona que li agradava molt llegir, li agradava molt escriure i es va dedicar a fer un catàleg de la biblioteca en aquell moment, l'any 34. I no va ser completa, només va agafar el que ell va considerar més important. Aquesta biblioteca constava d'uns 250 llibres i ocupava 120 autors, entre ells Àngel Guimerà, Peles Mestres i sobretot, com no, partitures de Josep Balcells Clavé, clar. I també unes quantes enciclopèdies i diccionaris de temes diversos. On van a parar? Bueno, van a parar a un eufemisme que es deia en aquell moment, que era la biblioteca municipal, que ja havia estat depurada de llibres contraris al nou règim i a la moral catòlica. Quan es va recuperar als anys 50, van arribar molt pocs llibres, en contagotes. Però el que sí que va passar és que a la Unió els hi van fer quedar com a obsequi i en forma d'advertiment un llibre que es titulava La causa general, la dominació roja en Espanya. Fixeu-vos que la humiliació és una de les característiques del franquisme. No ho oblidem, és la humiliació una de les seves, diguéssim, finalitats. Bé, una vegada dit això, la meva part, que procuraré ser més breu que el meu company, a veure si ho logro, no, però... Jo el que parlaré serà, i faré una pinzellada ràpida, de la repressió a les persones, o sigui, la repressió que van patir els socis una vegada l'Ajuntament va quedar ja sota el control de Falange a partir del 26 de gener del 39. És que l'espoli material, tot i ser important, a finals del 40 ja es va recuperar en part, excepte, com hem vist, la biblioteca i l'arxiu. El que no es pot recuperar és la repressió que van patir els socis. Jo penso que cal preservar la seva memòria i és per això que també, en part, avui estem aquí. Abans d'abordar la causa general del franquisme contra els socis, vull comentar dos aspectes que van acabar amb l'assassinat de socis. I dic assassinat perquè no es pot dir d'una altra manera. Un d'aquests assassinats va ser en forma directa. El 29 de juliol del 39 es va produir l'afusellament al Camp de la Bota del santcugatenc i soci de la Unió Joan Prat Muntada, un dels 4 santcugatencs afusellats entre el 39 i el 42. La condemna era rebel·lió militar. Fixeu-vos quina condemna, no? Acusacions. Havia sigut guàrdia municipal durant la Guerra Civil. Bé, algun guàrdia havia d'haver-hi, no? Posen que era afiliat a la FAI. Bueno, era afiliat a la UGT, no a la FAI. L'acusen de denunciar veïns per sentir emissores franquistes. També l'acusen de denunciar veïns per tenir desertors a casa. Però la causa principal per la que va acabar afusellat creiem que va ser que havia participat, deien que havia delatat en el rector de Valldoreix i aquest va ser posteriorment assassinat a la Rabassada. No hi ha el judici, no hi ha
no es veuen proves definides més que acusacions de particulars. L'altre assassinat és un producte de l'exili. Es calcula, com diu el company Ota en el seu blog, que es van exiliar sobre un centenar de santcugatencs, però no sabem quants socis eren de la Unió. El que sí sabem és que, com a conseqüència d'aquest exili, 6 veïns de Sant Cugat del Vallès van ser deportats a Mauthausen. D'aquests 6 veïns, només 2 van sobreviure, un dels quals era soci de la Unió. Els altres 4 van ser assassinats als camps. Un d'ells era soci de la Unió. Quin procés passaven aquests socis? Doncs mira, amb 2 varen passar per un infern total. Primer, pels camps de refugiats a França, després pels batallons francesos de treballadors, finalment capturats pels alemanys i traslladats al camp de concentració de Mauthausen. El primer d'ells, el que va ser assassinat, va ser el que ha comentat ja el meu company, el Joaquín Moya Braulio, que havia nascut el 1900, exiliat, va ser arrestat al 40, deportat a Mauthausen el mateix 40 i assassinat al 41 a Gusen, un dels camps, diguéssim, satèl·lits de Mauthausen. Com bé diu ha dit el meu company, immigrant, soci de la Unió Santcugatenca, cantaire de coral, membre del grup esperantista, de la Unió de Rabassaires, del Centre Republicà Federal, mestrat del POUM i també amb entitats comunistes com l'Ateneu Popular Santcugatenc. L'altre soci va ser en Bonaventura Bertralot Auladell. Sí, aquest va sortir en vida del camp. Va néixer el 1902, exiliat el 39, arrestat el 40, deportat el 41 a Mauthausen, alliberat el 45. Era el germà petit de Magí Bertralot, que era el fundador de la Unió de Rabassaires i del Centre Republicà Federal de Sant Cugat, alcalde de l'octubre del 36 a gener del 38. Bonaventura era de la Unió de Rabassaires, però era d'estat català. Era, diguéssim, del sector més extremista del catalanisme en aquell moment. Soci de la Unió Santcugatenca, havia estat fundador de la secció d'excursionisme a l'Abril del 33 i va participar també amb el grup esperantista, on va coincidir amb en Joaquín Moya. Arribem ara al que és, diguéssim, la causa general contra els socis de la Unió. El 29 de setembre del 39, el Tribunal Regional de Responsabilitats Polítiques va demanar informació a l'alcalde de l'Ajuntament de Sant Cugat, al cap local de la Falange i al comandant en cap de la Guàrdia Civil sobre l'entitat i els seus socis. El 20 de desembre del 39 s'encarrega un expedient contra els membres de la Unió, que és l'anomenat expedient número 30, crec que és aquest, el número 30, em sembla, no? Un informe de l'Ajuntament deia sobre un dels expedients, fixeu-vos, fue elegido presidente de la Junta Directiva de la Sociedad Coral La Unión, que si bien con anterioridad a la República era completamente apolítica, desde el advenimiento de la misma fue local y centro del foco marxista de esta localidad. Quins números hi ha en aquest mecanisme judicial? Es van incloure 196 persones. D'aquest total de 196 persones, només es van mantenir oberts 20 expedients i d'aquests 17 van ser empresonats. D'aquests, 12 d'elles van ser després d'un Consell de Guerra. O sigui, tenim 12 socis de la Unió amb un Consell de Guerra. Acusacions. A veure, més que el fet de ser socis de la Unió, el que es va tenir més en compte va ser la militància en partits i sindicats d'esquerra, o bé en partits catalanistes radicals, com podria ser Acció Catalana. El principal delicte dels que eren acusats era el d'auxilio a la rebel·lió. Es pot veure també, és interessant veure, que la heterogeneïtat d'aquestes persones, d'aquests socis que van anar a Consell de Guerra, fixeu-vos, ocupacions, 3 rabassaires, 2 paletes, un pagès, un espardenyer, un mecànic, un rajoler, un fuster, un dibuixant i un pintor. Una mica de tot. Càrrecs,
un alcalde i 4 regidors, militants a sindicats, 3 a la Unió de Rabassaires, 1 a la CNT i 1 a l'UGT. Militants a partits, 4 al Centre Republicà Federal, 2 al POUM, 2 a l'Acció Catalana Republicana i 1 al PSUC. Aquestes persones expedientades tenien entre 45 i 50 anys, eren casats i pares de família. Imagineu-vos el problema que va suposar per a les famílies afectades. Procediment usual, sí, ràpidament. Presó, el temps que passava entre la detenció i el Consell de Guerra, que podien tardar potser entre 1 i 3 anys. Bloqueig de comptes. Fixeu-vos també com havien de passar les famílies el temps. I sovint es trobaven tancats sense saber ben bé la raó concreta per la que es trobaven en aquella situació. Vull dir que el que era l'angoixa hauria de ser tremenda. La condemna més usual era de 12 anys d'empresonament, però a la pràctica els acusats mai passaven més de 3 o 4 anys a la presó. Sortien al cap de 3 o 4 anys amb llibertat provisional. Però fixeu-vos que el sobreseïment no es produïa fins un any més tard, normalment entre els 52 i 53. Vull dir que aquestes persones estaven 12 i 13 anys a malai al cor. Altres represaliats, també altres tipus de represaliats fora del bloc de la causa general. Un d'ells és en Josep Grau Rodó, que va ser tinent, com ja ho ha descrit una mica també el Mota, tinent d'alcaldia pel Centre Republicà Federal el 34 i 36, va presidir la Unió el 34 i el 35, va ser mosso d'esquadra i per cap motiu en acabar la guerra va ser deportat a un camp de presoners a Burgos. O sigui, ja tenim un altre tipus de represàlia. Va sortir després d'afiliar-se a Falange, com a manera per poder tornar a casa on li esperava la família. I ho va pagar ben car havent de participar en actes de Falange. Tornem a tenir aquí la humiliació sense presentar, sempre present en tot tipus de repressió. Després, no tinc estudiat els altres tipus, quins socis de la Unió van ser represaliats d'una altra manera, com per exemple en els batallones de trabajadores, quants van ser desnonats, depurats a la feina. Hi ha un tema que també està pendent, que és el veure clarament la repressió a les dones. Sabem que a Sant Cugat 2 dones van tenir que afrontar el Consell de Guerra. El que passa és que sabem els noms, però no sabem ben bé quin va ser el procés, ni si crec que no eren socis de la Unió, podien haver estat socis afiliades al POM, potser, perquè hi havia molt element femení en el POM. Bé, la repressió no acabaria aquí, sinó que perduraria en el temps i després prendria altres formes, no tan sanguinàries ni cruels, però també molt dures, com va ser l'exemple de la censura, que duraria fins a la transició. La censura i el que passa en aquests anys següents, sobretot als 60 i principis dels 70, estan ara sent motiu d'estudi per part meva, no tan sols el que respecta a la Unió, sinó també a la població de Sant Cugat. Jo l'únic que volia acabar de presentar és també, i llançar-ho a la taula si algú vol agafar el repte, és el tema de les incoherències en les condemnes, vull dir, perquè la mateixa condemna tenien tant socis sense càrrec a la Unió ni militància amb càrrec a partits i sindicats, rebien la mateixa condemna que els que tenien càrrec a la Unió i militància i alta militància amb partits polítics, fins i tot un alcalde. I el procés seria també similar, detinguts el 39, empresonats a Terrassa, enviats a presó preventiva el 40, Consell de Guerra el 42, llibertat vigilada el 43 i sobreseïment definitiu l'any 52. Per què aquestes arbitrarietats? Què s'amagava darrere de l'acusació d'auxili a la rebel·lió? Jo ho deixo aquí, per si es vol debatre o de moment ho deixo aquí. Bé, jo penso que ja he arribat a... 10 minuts han sigut,
o més? Has complert, ets l'únic que has complert el temps exacte. Jo soc molt estructurat i Exacte, sí. S'ha demostrat, s'ha i s'ha demostrat. demostrat. Jo sí que us convidaria també al públic i principalment als 3 ponents que interactuéssiu, si hi ha consultes, si hi ha preguntes, acollim-les, i més que res també perquè entre ells s'ha generat un fil de correu, el Carles l'ha preparat molt bé aquesta trobada, i s'ha generat un fil de correu entre ells 3 que és digne de fer esment, perquè la veritat el debat ha estat com a mínim llarg i interessant també. No? Suposo que, per exemple, no s'ha contextualitzat aquesta documentació, quan l'has trobat, si l'has trobat expressament a tom del fil de correu, aporta més dades, aporta els crèdits d'aquesta informació, sisplau. I a partir d'aquí continueu debatent i si hi ha al públic hi ha alguna intervenció, doncs també la podem recollir. Sobre la documentació. És un bon fil per començar, quan l'has trobat, en quin concepte. És una documentació que, per exemple, ja ho pregunto, també com a profà, Unió la té, ja l'ha recepcionat aquesta informació? No, Unió no la té, la tinc jo. O sigui, és una sorpresa o és una novetat? És una sorpresa. Doncs explica-la una mica. Bueno, durant la recerca de documentació per a fer el darrer treball, o no? Jo crec que en l'altre llibre ja vaig utilitzar aquests expedients. Sí, i tant. Perquè la Unió parla en l'altre llibre. És que ja me descol·loco. Sí, el llibre del centenari de la Unió ja té recollides algunes d'aquestes coses, sí. Algunes, algunes, no totes. N'hi ha una carta, també és un expedient de la delegació que obre el Servicio de Incautaciones de la Delegación Nacional de Sindicatos, o sigui, el sindicat vertical. El servei d'incautacions és el que construís l'expedient per a que el sindicat vertical es pugui apropiar de l'edifici, de la titularitat de l'edifici, perquè tot això està auditat per una comissió, crec que ho he dit abans, per la Comissió Calificadora de Bienes Sindicales Marxistes. Arrel de la llei del 23 de setembre del 39, creen una comissió perquè Falange realment, com ocupa tots els edificis, vol la titularitat de tots els edificis. Només que és que estan vinculats amb el que diuen extintos sindicatos marxistes, passen al sindicat vertical de Falange. És una manera de blanquejar l'apropiació i la titularitat sobre les propietats que tenen confiscades. Falange, claro. Clar, com ne reclama tants, creen esta comissió per a poder distingir quins són qui no. En el cas de la Unió se construís este expedient, el construís el sindicat vertical, esta secció d'incautacions, i després els expedients se transfereixen a la Comissió Calificadora de Bienes Sindicales Marxistes, que és la que arbitra sobre la documentació que construeix el propi sindicat vertical i que, com els expedients, tant els consells de guerra i els expedients de responsabilitats polítiques, porten la mateixa documentació probatòria, o sigui, certificada de les autoritats locals, alcalde, Falange, el pàrroc de l'església, o sigui, el rector, que no sé dir-ho, i el cap de la Guàrdia Civil. El que construïssin per a la Unió és este, que comença, bueno, té esta carta que inclou un document en el que se certifica, o sigui, un document de l'alcalde certificant, constatant que han confiscat l'edifici per ordre, bueno, podeu llegir si voleu, i que ja ho ha comunicat al comandant de Terrassa, o sigui, ells des de l'ocupació del municipi el tenen confiscat. Nicolás Villarrecio és alcalde de Sant Joan entre el 41 i el 47. Claro, és quan estan fent l'expedient per a que s'ho quede Falange. Acaba destituït d'alcalde per corrupció, que perquè destituïssin per corrupció el franquisme tenia que ser una corrupció alta, però continua sent jefe local de Falange. Sí, sí. I després de l'any 71 el fan jutge de primera instància, jutge de pau a Sant Cugat, l'any 71. Sí, no, sí, funciona així. I això,
el full declaratori, o sigui, on estan tots els béns, també és del 41, que és quan s'inicia, intenten entrar a l'expedient. L'expedient la comissió el tomba perquè diu que no està prou provat el vincle amb l'organització sindical. En canvi, és derivat a la Dirección General de Propiedades del Estado, que depèn del Ministeri d'Hisenda, perquè sí que el viuen el vincle amb, o sigui, la relació amb els partits polítics. Per això acaba en Hisenda. Tot això, a veure, jo tinc... Ah, sí, una de les coses que diu en aquest document és que ha estat l'espai on s'ha fundat el Socors Roig Internacional, també. Que doncs, Era correcte. és correcte, sí. Teníem bona informació. Bueno, n'hi ha un intent, n'hi ha una carta d'antics socis també intentant recuperar l'edifici en el que se desvinculen de tot. I entre altres coses ja comencen a dir que n'hi ha una hipoteca que pesa sobre l'edifici, que jo crec que això fa bascular també un poc l'intent de l'ascens de quedar-se en l'espai, perquè hi ha una hipoteca que pesa sobre l'espai. Sí, a més, em sembla que es porten a judici. La Caixa d'Estalvis de Sabadell per l'any 43 es porten a judici. Sí. La qüestió és que al final s'arriba a el que anomenen un retorn condicionat, que implicarà que per a que siga donada d'alta a l'entitat s'incorpore a l'Organització Sindical d'Educació i Descanso. Això és de desembre del 48. I en març del 49, quan la Delegación General de Propiedades del Estado d'Hisenda de Madrid rep l'expedient, el rep també amb una còpia de l'acord de presidència del govern dient que no procede declarar a la entidad como fuera de la ley, perquè clar, com ja està incorporada a Educació i Descanso, ja se suposa que ha fet el filtratge d'estatuts, la depuració d'associats... Perquè això es produeix al 48, que és quan hi ha un relleu d'alcalde, i serà alcalde Pau Muñoz Castanyer. Pau Muñoz Castanyer és un fundador d'Unió Democràtica de Catalunya, és el propietari de Can Castanyer aquí. Va acceptar el càrrec, un càrrec il·legal i il·legítim, com era el d'alcalde franquista, perquè això sempre ho discutim amb el seu fill, però no va voler ser cap de falange. Normalment, a partir de l'any 41, anava en el PAC, eres alcalde i jefe local. En canvi, el Pau Muñoz es va negar a ser... I llavors inicia una política en la que tornen, per exemple, Magí Bartralot, aquest que havia sigut alcalde republicà, torna de l'exili, tornen alguns exiliats, i és quan es torna, jo crec que té que veure també amb aquest personatge, quan es torna a la Unió. Però la tornen, però aquí en el llibre recull el discurs, diu, però no volvamos a las viejas historias de rojos y tal, lo devolvemos, pero para que cantéis y hagáis teatro. Però, o sigui, que tenia aquest punt. Però dir que jo crec que també en la història ajuda que hi ha un alcalde diferent a que... Bueno, no és la primera entitat que li passa, clar. En el moment que s'incorporen a Educació i Descanso, suposa el filtratge de totes les activitats, depuració de socis, i on vaig estar? En la principal de Vilafranca i en la comparativa el de Llorenç del Penedès. Llorenç del Penedès també entra dins d'Educació i Descanso, i ahir l'alcalde diu, bueno, jo vos ajude a que doneu d'alta la entitat ja en el marc de la normativa del 62, de la nova llei d'associacions del 62, que per cert no serà abolida fins a 2014, que els ajuda que tornen a donar d'alta l'entitat, però la condició és que en les juntes no ha d'haver cap republicà, que han de ser els joves. En tot cas els joves, però els vells ningú no, perquè tenen formació política, clar. M'estan demanant paraules per... Bueno, sí, paraules. Si us sembla bé, fem un torn obert de paraules un moment, a 5-10 minuts com a molt, que després obrirem l'exposició, que també és la sorpresa al final de la conferència. Jo aprofito per fer una pregunta, si em permeteu. Començo la ronda de preguntes. A dalt tenim una caixa amb, crec que el poc que queda de la Biblioteca Municipal. Jo, si no tinc entès malament, la Biblioteca Municipal de Sant Cuat durant la Segona República estava aquí. No? No era això, eh?
Sort que us he portat a vosaltres. La hi biblioteca, havia- la biblioteca municipal estava a dins de l'edifici de la Casa de la Vila. Val. I aquí teníem una El que part... passa que a part la Unió tenia com a entitat tenia la seva pròpia biblioteca. Val. Igual que la tenia l'Associació de Protecció de l'Ensenyament en Català, que estava a l'edifici dels Quatre Cantons, i per això són biblioteques, però el que és biblioteca municipal estava dins de la Casa de la Vila. Val. I llavors aquests llibres que tenim aquí, que segons la llista que teníem, no? Que havíem vist amb en Joan, hi ha molts que no han tornat mai. Què se n'ha fet d'aquests llibres? Ho sabem? Tenim alguna intuïció? Van anar a la foguera de Sant Joan dels l'any següent? Molts durien a parar. Jo puc contestar en part. Molts han anat a parar a les deixalles, perquè jo en vaig recollir un parell. O sigui, les deixalles del poble, però ja ho vaig recollir al 67 o al 68. És un bon exemple de com l'època republicana es queda en biblioteques i als 60 es tiren els llibres a la deixalleria. Però s'ha recuperat, que deuen haver-hi una vintena, Aproximadament. Hi ha alguns amb el segell de... Amb el segell, sí. Els segells són molt interessants perquè porten Ayuntamiento Nacional de Sant Cugat del Vallès, Biblioteca Municipal i el segell aquest estrany que no m'he acabat de desxifrar, però quasi, no? Que posa acotado 1936, 39, 1951. No, sí que està desxifrat, i se segell. Sí. Hi havia uns altres interessants, que era l'Agrupació Cultural Racional. L'Agrupació Cultural Racional és una entitat que es crea a final dels anys 20, que és bàsicament de lliurepensadors. El president és Llibertalot, i quan es va dissoldre aquesta, per lo que sembla, quan es va dissoldre aquesta agrupació, doncs van donar la biblioteca a la Biblioteca de la Unió. I per això, en alguns dels llibres que s'han recuperat, apareix el segell de l'Agrupació de Cultura Racional, que van intentar muntar una escola racionalista a Sant Cugat i tot, a finals dels anys 20. O sigui, gent molt avançada que acaben donant-li a la Unió. Per què? Perquè consideraven que era l'entitat més propera a les seves idees. Deixem fer una intervenció que us faré publicitat del projecte d'Ajuda'ns a recuperar la memòria de la Unió. Aquests dos llibres que es van trobar als anys 60 també es podrien aportar en aquest projecte, i la documentació que ha trobat ara la Neus Moran, almenys en còpia, doncs també la podria aportar. Ho deixo aquí, he fet publicitat. Moltíssimes gràcies. No ens ho quedarem si no voleu, vull dir, per poder... Mira, ens vam demanar tornar paraula, però sí per poder-los inventariar, documentar i que ens consti en algun lloc que existeixen. Gràcies. No és per fer cap pregunta, sinó per afegir una cosa al que la Neus ha comentat. Quan parlaves de la repressió als ateneus i a les entitats, parlaves com si fos només una repressió dels sublevats contra el republicanisme i qüestions socials. Hem de tenir clar que hi havia una repressió clara contra Catalunya. Això ho hem de dir alt i clar. O sigui, no era només una qüestió dels enemics de l'altre cantó de la guerra, ni dels republicans, ni de qüestions socials. Era una qüestió contra la nació. Jo discreparia, per posar una mica de debat, perquè quan es diu això sempre de Catalunya només va perdre, no? Nicolás Villarrecio era català, la seva família era catalana, tots els que surten aquí, Pau Muñoz Castanyer, tots els que funden Falange a Sant Cugat eren de Sant Cugat, no venien de fora, eren tots santcugatens de tota la vida, havien participat en entitats. Llavors, clar, no tots els catalans van perdre la guerra. Hi ha alguns que van arribar a ser ministres. És a dir, que aquest discurs de sempre a Catalunya no. A Catalunya va haver-hi molta gent que va col·laborar amb el règim franquista. I no només alcaldes i tal, sinó ja dic, ara aprofito per fer publicitat, si aneu al meu blog i veieu quina és la gent que va fundar la delegació de Falange Espanyola Tradicionalista i de les Jons de Sant Cugat i totes les seves seccions, veureu que allà de fora pocs vingueren, que eren tots de casa. Això és evident, José Fernando. Jo no parlava tant de la Unió, sinó quan s'ha parlat de la repressió en general després de la guerra civil.
I les entitats i els ateneus, evidentment que allà es feia catalanisme i era una de les coses que es volia erradicar. I això, si vols, en podem parlar més abastament en un altre moment. Una cosa és el catalanisme i una altra els catalans. Si em deixeu afegir... No, jo no he parlat dels catalans, he parlat d'una qüestió nacional i de catalanisme. Si em deixeu afegir, quan hem fet tots aquests treballs amb els ateneus del territori, la federació representa 215 entitats federades arreu del país, de tots els colors, te n'adones, i també la Neus amb els dos treballs també ha aportat més informació, ens expolien de manera sistemàtica, ja ho he dit abans, per catalans, per democràtics i per fet associatiu. I aquí caben molts aspectes, també, potser no tants, però sí que hem detectat ateneus o associacions d'inspiració catòlica i d'inspiració conservadora que també van estar afectats, perquè també hi havia catòlics i també hi havia conservadors catalans. Així de clar. Catalanistes. Catalanistes, exacte. Gràcies per la correcció. Vull dir que no és un fet eminentment de l'Ateneu declaradament d'esquerres o declaradament fins i tot senatista. Però això és una excepció dins de la regla. No, mira, hi ha el cas de Lluís d'Horta, Per això. que va ser d'inspiració catòlica, amb aquest nom, evidentment, que va ser ocupat per la CNT, Falange Vincauta, el DNS, i li ven a la Junta Antiga pagant i la Junta Antiga de Lluïsos ha de pagar les obres que va fer la CNT. Que és dins de tots aquests són els menys. Són els menys, i són. Vull dir, ens incauten per catalans, perquè necessitaven pasta, clarament. Catalanistes, perdó. I principalment per democràtics. Bé, com bé dèieu abans, es va creure l'article 1 dels estatuts que no es podia parlar de política, per sort. Llavors, jo, si us sembla, us convido a continuar el debat. Òbviament, aquí ara, quan acabem formalment, podeu quedar-vos una bona estona i ens obrirem la porta perquè pugueu també veure l'exposició. No sé si voleu afegir una última paraula abans d'acabar. No? Doncs quedarà el debat aquí, no s'acabarà. Moltes gràcies a tothom.